Hi ha les il·lustracions que sense el meu marit, accessòriament fotògraf, no s'hagués fet aquesta il·lustració, i sense la Generalitat i la Casa de la Generalitat no hi hauria exposició, tot simplement. Donc potser que la Casa de la Generalitat s'expressi pel seu representant. S'expressa pel seu... D'acord, moltes gràcies, Miquel, per començar amb nosaltres. Sí, molt bon dia. Bé, des de la Casa de la Generalitat vam rebre l'encàrrec de la Generalitat, és a dir, de presidència directament, d'encarregar-nos de l'any Simona Gai, en un moment en què sabíem que relativament poca gent sabia qui era Simona Gai, i que per tant hi havia un moment específic a fer, no només de celebrar un autor, l'obra d'un autor, la vida d'un autor, sinó també d'intentar fer descobrir aquesta obra, l'existència mateixa de Simona Gai, a un públic que no ho sabia. Simona Gai, important dir-ho, és la primera dona que publica en català a Catalunya, i això és una fita important. Per tant, a partir d'aquí nosaltres ens vam posar a la disposició de qui en sabia, és a dir, de la Miquela, perquè ella ens guiés tan bé com sabia, que ho ha fet bé, perquè tot això és obra seva, i el mèrit de la Casa de la Generalitat en aquest cas és d'haver escoltat la Miquela, bàsicament, i d'haver-li fet cas. I sense cap censura, anava a dir. En particular, sobre la presència del francès i del català, que ens sembla, potser no en aquesta casa, però en altres llocs, com les biblioteques del departament, ens sembla una cosa encara necessària. Doncs, si voleu, fem una visita. M'obligaràs a treballar en el sentit contrari del meu sentit habitual. Tot canvia en el món, fins i tot la marxa del sol. Doncs teniu el panell primer, anem en sentit no horari, doncs. La Simona Gai, amb una magnífica fotografia, d'aquesta magnífica en tots punts de vista, i fins i tot en el punt de vista físic, que no és pas poca cosa. Un primer panell dedicat a la infància de la Simona Gai. Va néixer el 1898 a Illa, i no pas en qualsevol família, ja que la Simona, coneguda com a poeta sota el nom de Gai, és Pons de Fadrina. I com a tal, té com a pare en Simon Pons, metge i botanista, potser d'aquí un interès marcat de la Simona i de tota la família per les flors. És filla de l'Antoinette Trenier, la qual pertany a la burgesia illenca tradicional, els Samsons, que eren burgesos honrats. La Simona arriba dins d'aquesta família on ja hi ha 3 fills, 2 nins i una nina. El més gran d'ells se diu Josep, i aquest segur que el coneixeu perquè afegirà uns 15 anys més tard que aquesta fotografia el prenom de Sebastià en el seu nom Joan Sebastià Pons. Donc tenim, de fet, la germana petita, el caganiu de la família, la germana petita d'un futur poeta. D'aquí se pot suposar que hi ha un cert ambient poètic dins la família, i aquesta suposició, no sé si és deguda a, però en tot cas serà confirmada per escrits posteriors de l'un i de l'altre, vull dir, del germà i de la germana. Aquesta família de burgesos honrats posseeix, del banc de la mare, posseeix a Illa una casa tan emblemàtica que actualment el municipi n'està fent el seu ajuntament, la seva casa de la vila. I si s'heu passat a Illa, segurament que l'heu vista, perquè colpeix, entreu la mirada, més encara ara que restaurada té una bonica façana de color ocre, però ja en el temps de la Simona també feia goig. És la casa Samson. I aquesta casa és molt present dins l'obra poètica de la Simona, realment és el seu punt destaca, però ho és també dins l'obra de son germà. Com és present aquesta verge que pertany, de fet, que la Simona sempre ha considerat que en suma que li pertanyia, perquè se troba a la part interior d'aquest portal d'entrada a la vila d'Illa,
encara que no sigui propietat seva, sentimentalment sí que ho és. I els serveis de patrimoni de la vila d'Illa fent restaurar aquest nínxol i pintant-lo com cal i adobant la verge, han fet un treball no sols pel patrimoni material i religiós, sinó també pel patrimoni immaterial i poètic, a través de la Simona Gall. Aquí una fotografia de família on són reunits la germana petita i el germà gran, que se veu una mica al marge de la família, ja poeta i ja separat del món. Aquest germà val a dir que té una gran importància a la formació de la Simona i sense aquest model d'un germà poeta en català és quasi segur que la Simona, primera dona a haver escrit en català, primera poeta catalana de Catalunya Nord, segur que potser no hagués esdevingut poeta, però segur que no ho hagués fet en català. Per què? Perquè la seva educació era francesa, com s'estilava en aquell temps i com se continua estilant. Per poc temps esperem. El seu germà, que teniu aquí cap als 20 anys, i que és el seu iniciador a la poesia, i iniciador, diguem, al niu de la poesia, car la poesia per Pons d'on neix? Evidentment és quelcom que prové del sentiment, però neix del país en el qual viu i la seva poesia és profundament arrelada en aquest país. A la proximitat immediata, a Illa, a la vila d'Illa, als voltants d'Illa, als aspres, a la part dels terrers, de les orgues, de les garrigues. I això ho comunica sa germana. Ho comunica sa germana a través de passejades guiades. En aquell temps les nines eren molt controlades i no se les deixava, sobretot quan eren petites i boniques així, no se les deixava anar pel terme de qualsevol manera. De manera que la Simona vivia més aviat reclosa en el jardí d'aquesta casa i en parla molt sovint d'aquest jardí amb les roses, amb les flors, en parla molt sovint en la seva poesia, més aviat que a l'exterior. Llevat durant les vacances quan el seu germà, o els seus germans, els dos germans que fan estudis, la porten a passejar. I aquí tenim una fotografia d'una d'aquestes passejades. La porten a passejar a la part baixa d'Illa, on hi ha els recs, on hi ha verdura, on hi ha horts, un lloc íntim, reclòs, on, segons el dit de la Simona, més aviat l'escrit de la Simona, va descobrir intuïtivament què era la poesia i pas utilitzat al bon temps, perquè de fet no és pas una acció única, sinó una acció habitual. Donc, descobria la poesia quan son germà, diu ella, collia en un brot de menta de burro, de menta salvatge, no m'hi entenc en entomologia, doncs no sé pas ben bé què és un escarbat, diguem-li un escarbat d'un blau metàl·lic, que potser eren molt corrents en aquell temps i que ara més aviat escassegen. És una veritable meravella i de les mans de son germà hi havia com el do, més enllà de l'insecte, el do de quelcom de meravellós que ell identifica com la poesia. Però no tots són educar-se al de fora amb escarbats i brots de menta. Quan s'és una minyona de la bona societat, cal tenir una educació com cal. I l'educació com cal, en aquell temps, són les monges que la donen. Les monges benedictines, per la família, que cerca per la filla una educació de bon nivell. Les benedictines, penseu en els monjos benedictins, són gent que tenen una tradició intel·lectual, d'espiritualitat també, de pregària, evidentment, però de cultiu de la intel·lectualitat. I això la Simona ho coneixerà durant els estudis que avui diríem els estudis secundaris, l'equivalent del col·legi, a Portbou. A Portbou, en aquest convent, que encara hi és, encara que voltat de cases, diu que hi ha pisos a vendre, us ho dic si us interessa, ho trobareu a internet. Construït especialment per les monges d'una comunitat de Toulouse, una comunitat de monges ensenyants, que a les lleis de separació de l'Església i de l'Estat, doncs van haver o bé de tancar la botiga o bé d'anar-se a un altre lloc i van triar el lloc més a prop
més a prop de Toulouse, si voleu, on se pogués anar fàcilment agafant el tren. O sigui que la clientela de Toulouse agafava el tren i baixava a Cervera, on després hi havia els tràmits de frontera, i se les trobava a Portbou. No és pas un ambient català, és un ambient francès, i els estudis se fan en francès, i els autors que s'estudien en francès. Hi ha a les darreres classes algun curs d'espanyol. Però, tot i això, hi ha un ambient. Estic segura, evidentment no hi era, però estic segura que el català hi devia penetrar d'una manera o d'una altra a través de gent que venien de l'exterior a portar, a fornir, aliments o altres coses. En tot cas, quan sortien, perquè les deixaven sortir, per això que les acompanyaven de sortida, quan sortien se trobaven en un ambient on el català tenia una certa presència. El que té una certa presència en aquest ambient és l'aire de mar, les gavines i algun bany de mar que se'ls autoritzava. I això farà una de les originalitats de la Simona que apareix aquesta originalitat, el gust de la mar, de l'aire de mar, dels ambients marítims, el ple sensual de banyar-se, que apareix ja des del primer recull Aigues Vives el 1932. És en aquest convent que hom s'adona llegint el dietari que la Simona va escriure durant tota la seva vida, on s'adona que aquests 4 o 5 anys que va passar a Portbou són realment molt formadors, no sols perquè són anys d'escola, però molt formadors per la seva sensibilitat, perquè hi va aprendre a pregar d'una manera no simplement ritual, en fi, a meditar, si voleu, a meditar la religió. I va aprendre també a escriure, i va aprendre la necessitat d'escriure, en això les monges insistien molt, i és al convent que la Simona va començar a escriure el seu dietari. Doncs, exercicis d'escriptura en francès, exercicis d'escriptura continus. És el convent també que llegeix, segurament per primer cop, o quasi, en català. Llegeix Roses i Xiprers, que el seu germà ha publicat en 1911 i que li dedica especialment. Doncs, una lectura del català, una lectura d'una llengua no apresa. A molts de vosaltres d'assistència que teniu ja una certa edat, me sembla que això us deu recordar una experiència pròpia, és a dir, d'haver après de llegir i d'escriure en francès i de ser capaços, malgrat tot, de llegir en català. Potser de llegir en veu alta en un primer temps i després de llegir a l'interior. Doncs segurament el procés pel qual la Simona va passar, i com a imitació, sovint els primers escrits d'un autor neixen a imitació d'algun model. A imitació de son germà, escriu un primer poema en català dins aquest dietari, un primer poema que se diu Adiu als 15 anys, i l'escriu pel dia dels seus 16 anys. Després del convent, quina vida pot esperar una joveneta de la burgesia d'Illa? I bé, esperar de se casar. Però malauradament acaba els estudis a l'estiu de 1914. 10 dies, i encara no, abans la declaració de la guerra. I la declaració de la guerra serà un trasbals complet dins la vida de la gent, dins la pròpia família, perquè els dos germans són mobilitzats per tots i això crea una angoixa dins la família, a la qual se vindrà a afegir la mort de la germana, mort d'un càncer l'any 1914. Doncs hi ha un ambient molt angotxat, molt dolorós dins aquesta família Pons, i la Simona, que només demana viure, que només demana a desfogar-se, no pot, o rarament, en alguna sortida de bicicleta, o quan son germà Enric ve de permissió. Car son germà Josep, suposi que ho sabeu, és fet presoner a finals de l'agost 1914 i no tornarà pas fins a la fi de l'any 1918. La minyona somilla, quan no plora pas, somilla el príncep blau que vindrà, però ja sap que aquest príncep blau seran els pares que l'hauran triat.
I no se fa cap il·lusió, fins i tot dir-ho d'aquesta manera és fals, perquè era normal que els pares triessin. I doncs, si se l'estimava i si s'estimaven, millor. Bon. El que li va escaure és el Leon Gai, que teniu aquí. No era pas exactament el príncep blau, i la Simona va trigar uns mesos abans de fer-se a la idea que aquest seria el seu marit. Però els pares prudents li van deixar els mesos perquè s'acostumés a aquesta idea, que s'hi fes, que el vegés d'una altra mirada, calia fer esforços, I malgrat tot s'arriba a convèncer... No, té avantatges, És que, bon, són parells, és un cosí segon, doncs amb ells, casant-la amb ells, se podrà reconstituir una propietat antiga, l'antiga propietat del Samsó, que hi ha aquest somni dins la família. Són gent que han estat potents en segles abans i han perdut aquesta potència. Doncs, en rerefons hi ha aquest somni que se realitzarà. És magistrat, és jutge a la regió parisenca, doncs un cert nivell de vida, i per la Simona, malgrat tot, una promoció social, car els pons no són pas, evidentment hi ha gent més pobra a l'illa, però no són pas els més rics, i amb la guerra els pretendents van disminuint. I això ho sap clarament la Simona. Donc la situació és tal que accepta, no sols l'accepta, sinó que l'estima, i fa un casament d'amor a l'octubre del, si m'enganyi pas, 1917. A l'octubre del 1917. D'aquí se'n van viure a la regió parisenca. Venen dos fills molt bonics l'un i l'altre, l'André, la Jacqueline. La Jacqueline, que ha estat estudianta en aquesta casa. I segurament que ell és a la base de tot això, perquè quan va venir com a estudianta era com algunes de vosaltres, una estudianta ja granada, no encara jubilada però quasi, que era professora a l'Institut Bon Secours i que en record de sa mare va venir a estudiar català i me la vaig trobar a la classe. Vet aquí com la meva lectura de Simone Gai i la seva presència van fer que em pogués saber més jo sobre la Simone Gai i realment ens van entendre molt bé entorn d'aquesta figura materna per ella i literària i també un xic materna per mi. Al final. És l'any 1926 que la Simona, després de ja té aquest fill el va tenir el 1919 i la filla el 1923, doncs té la mainada d'un xic a Campàs, i l'estiu del 1926 cada estiu torna al país, torna a Illa, va a Cotlliure, va a Vora Mar, va a la Selva i va a Oleta, d'on el seu home és en part originari i on té una casa. I és a Oleta precisament que comença a escriure poemes en català, que no n'havia escrit d'ençà del 1900, fins als seus 16 anys, del dia dels seus 16 anys. Quina font d'inspiració? I bé, la seva mainada, la tendresa que té per aquesta mainada, que fa Manllevú. Hi ha realment poemes magnífics sobre la bellesa especial d'aquesta mainada, que són molt negres, no és pas l'àngel aquell, l'angelet ros, són més aviat de pell fosca i tenen els ulls molt vius, ulls d'aranyó, diu la Simona. Altra font d'inspiració, Illa. Illa és el gran amor de la seva vida, sobretot al moment que se n'ha d'anar. Vora Mar, aquí tenim Cotlliure, i aquestes poesies les sotmet a son germà, que és un professor molt dur, que li fa corregir moltes coses i que li diu, mira, has d'estudiar. No saps prou català, has d'estudiar, i s'hi posa. I estudia, gràcies a son germà, però també gràcies a les gramàtiques, una gramàtica que li ha donat mossèn Bonafont d'Illa. Estudia català per posar-se a l'altura i fa progressos prou ràpids. D'això en tenim testimonials perquè hi ha quaderns sencers de vocabulari recollit, d'exercicis de conjugació. Vaja, el que me sembla fa un estudiant normal. Ho feia perquè els quaderns ja no existeixen.
un altre dels avantatges del seu home és que és propietari a Sant Miquel de Llotes del mas d'en Marc, que domina tot el vilatge, i que a més, dins la propietat, dins les terres, hi ha gran part de la muntanya. Hi ha, al peu del mas, el Gimenell, aquest petit riu del Gimenell, la font del Gimenell, i tot això la Simona ho té a l'abast a partir del mas del seu home, a partir d'aquest mas d'en Marc. Pensem que és una persona qui segurament actualment s'hagués inscrit en un club d'excursionisme i hagués fet excursions, però del seu temps això era impossible, i sobretot per una dona. Mentre son germà se passejava dins tot el voltant d'Illa i d'això en treia poesia, això a ella li havia estat prohibit per la seva condició de dona. En canvi, com a dona casada, a partir d'un mas que és seu i en camins que són seus, doncs pot donar lliure curs a aquestes ganes de solitud. Car un dels punts de la personalitat d'aquesta persona que he pogut arribar a trobar a través dels seus escrits és que és a la vegada una persona molt extravertida, algú que parla molt, que fa riure, que anima quan rep magistrats, amics del seu home, és ella que anima, en fi, fa jugar la gent, és realment, des del col·legi ha estat té un temperament d'animadora, diguem, i és molt riallera. Però d'altra banda, té un real menester de solitud i aquest el pot complir a Sant Miquel de Llotes en particular. D'aquí el poema, triat, molt ben triat per la Generalitat. Qui ha fet la tria, tu? No sé qui ha fet. Reproduït en part reproduït en una postal blava, n'hi havia un petit paquet allà, no sé pas si hi són encara. L'extracte d'aquest poema que diu que se'n va a la font tota sola, se n'hi va tota sola, però a la font s'hi troba un tu, que podem imaginar qui podria ser aquest tu, que segurament no és pas el seu home. I d'aquí, però això resta dins la contemplació i la solitud i els somnis. El resultat de tot això és un primer recull que publica a París, Aigues Vives, amb versió francesa perquè la puguin llegir la gent de cap aquí. Després, Aigues Vives, al 32, vindrà un segon recull, al 38, que és molt diferent del primer pel clima general. Allà on hi havia joia de viure en Aigues Vives, ens trobem més aviat amb la tristor, fins i tot una certa amargor, en Lluita amb l'Àngel. Allà on teníem un vers regular de quartetes, format a base sobre un mòdul de quartetes i versos de 7 o 8 síl·labes segons els cànons de la cançó tradicional, aquí és un vers més lliure i l'expressió d'un sentiment més lliure també. O sigui que en l'expressió dels seus sentiments íntims la Simona va més enllà, sense malgrat tot passar un cas que seria segurament el de la indecència i una dona no s'ho permet pas. Tanmateix, no tots són expressions de sentiments, com aquesta lluita amb l'Àngel, que expressa totes les forces que empenyerien la Simona cap al mal, si no fos aquesta dona forta, malgrat tot, que resisteix en tot i que resisteix a les tentacions més sensuals. L'organització del llibre, evidentment, un llibre s'organitza a partir de poesies diverses, però l'organització se fa a posteriori, per donar a aquestes poesies escrites en diferents moments un sentit que vol lliurar al públic. I el sentit, me sembla que vol lliurar la Simona, és que passar d'aquesta lluita amb l'Àngel, un cop que ha triomfat del mal, pot tornar, com deia Carles Riba, a les coses íntimes que li agraden, és a dir, el país, és a dir, la seu gent, és a dir, la mainada, la mare, però sobretot el paisatge, que tenim aquí en diversos llocs, Sant Pons de Candell, el Mas d'en Marc, Oleta i
el lloc d'origen de la família Pons, que és Corbeny. Il·lustrats aquests diferents llocs per o fotografies actuals o aquarel·les de la Simona, que com si no fos prou, a més dibuixa bé, té el sentit del color i les seues aquarel·les mereixerien una exposició, això és segur. Trigarà molt de temps abans de sortir el tercer recull, de fet n'ha fet 3 de recull, que és La Gerra al Sol. La Gerra al Sol és del 65 i serà publicat en d'altres condicions. Si els 2 primers han estat publicats a París, amb versió francesa de cara a la versió catalana, La Gerra al Sol és publicada a Barcelona dins la col·lecció Barsino, dins la col·lecció tramuntana de l'editorial Barsino i únicament en català. Què hi passa en aquest recull? Hi passa, de fet, tota la vida, en fi, tota no, però esclats de la vida de la Simona entre 38, diguem, 40 i els anys 60. De 40 als anys 60, la Simona viu molts trasbalsos en la seva vida i és molt presa per la família. Té 3 fills, ha nascut una petita Simona, el 34, abans de l'insemblança, doncs té 3 fills, el seu marit, té la mare que se fa vella, els fills creixen, se cal cuidar, són malalts, se cal cuidar dels estudis, els cal vigilar, el marit se fa vell, encara no és pas jubilat però no trigarà pas, se jubila als anys 50, i quelcom ha canviat dins la situació de la família és que ja no poden més al Mas d'en Marc, a Sant Miquel de Llotes, tenien un granger que se cuidava de fer anar la propietat, però o no funciona bé amb aquest granger, o bé els costos s'han augmentat tant que no veuen possible de continuar a fer funcionar la propietat d'aquesta manera. Tindrien la possibilitat de la vendre, però no ho volen perquè és patrimoni familiar, i doncs el sol remei és que se cuidin ells d'explotar el Mas d'en Marc i les terres del Mas d'en Marc. Quan dic ells, vol dir ella, és a dir, la Simona. La Simona, d'on passa un temps on va de París a Illa, d'Illa a París, quan dic Illa és també Sant Miquel de Llotes i Boleta, on vigila la propietat, vigila que les coses se facin bé. O sigui, si voleu, distribueix la feina, però no és pas una dona de l'agricultura, no ve pas d'un món agrícola, diguem que no ho sap fer, però com la poesia, com el català, n'aprèn fins al punt que col·labora a les tasques. No sols diu aquí caldria esclarir el bosc, tenen moltes hectàrees de bosc com a llenya, però no és pas un període tampoc en què la llenya, als anys 50, no és pas el moment en què hi ha un creixement dels focs amb la llenya. Doncs tot això va més aviat de baixa, no hi entén res, però més o menys arriba a dirigir les feines, amb ajuda, i s'hi posa ella també. Hi ha coses que pot fer. Fer substituir arbres per d'altres, fa com tothom, fa plantar perseguers. I va a ajudar la colla que culla els préssecs, posant els préssecs en caixetes. En fi, s'acull de moltes coses materials de l'agricultura com no s'ho posaria pas per una dona d'aquest nivell social, casada amb un jutge, d'aquesta aparença física, és sempre molt elegant, d'una poeta que d'altra banda participa als Jocs Florals, però on s'adona que durant el mateix dia pot anar al Mas de Sant Miquel a la cuidar de la vinya, a fer clots en particular, és a dir, a treure ceps amb explosiu, per què no? Posats a fer, res no l'espanta. És una persona que res no l'espanta, s'ha fet explicar quines proporcions calia i mira, i ho fa. I quan torna a casa se reblanqueix, en fi, jo ja hi pas tampoc sé pas, i se'n va a Perpinyà pel jurat dels Jocs Florals. O sigui que la gent que la veien tenia la sensació d'una dona hiperactiva, sempre molt agradable, molt somrient, molt viva, molt directa, algunes vegades, però no sospitava pas que aquesta dona era al límit del possible, del que podia fer. I aquest límit del possible
esdevindrà aleshores, caurà del costat de l'impossible, en certa manera, a la mort de son germà. Son germà Josep ha vingut a viure a Illa, a la casa del Bolès, que és a mig camí d'Illa i de Sant Miquel de Llotes, a la jubilació, al 53. I a partir de la fi dels anys 50 i començament dels anys 60, en Josep mor al 62, doncs quan dic començament dels anys 60 és ben bé el tot començament. Hi haurà uns 4 o 5 anys durant els quals ella, que viu a la casa Samsó a Illa, amb sa mare, i el seu home, quan el seu home serà jubilat, al 55. Doncs passa el seu temps entre aquesta casa Samsó i la casa del Bolès, on cada dia va a veure son germà. I per ella són realment uns anys de gran felicitat, perquè per fi se troba reunida amb aquest germà que tant admirava i que és el seu mestre en tots els dominis, i en particular el seu mestre en literatura. Però aquest germà mor al 62. I la mort de son germà no origina pas, sinó que desencadena una deterioració del seu estat físic a la Simona. Ja hi havia signes, ja no caminava pas tan bé, ja no digeria pas tan bé, en fi, tots mals que hom deixa passar per pensar altra cosa i a altra gent sobretot. Però a la mort de son germà tot això esdevé força més greu i del 62, se pot dir, del gener 62 que mor son germà fins al març 69 que mor ella, i és per això que l'any Simona Gai de la Generalitat va fins al març, el 26 de març del 2019, no, 2020. Tornem. Doncs tots aquests mals esdevenen cada vegada més greus, necessiten hospitalitzacions, cal dir que la seva família és plena de metges. El seu padrí, el pare de sa mare, era metge, el seu pare era metge, el seu germà, Enric, era metge, el seu fill és metge, doncs tota aquesta gent, el seu gendre és metge, doncs tota aquesta gent se poden cuidar d'ella, però malgrat tot, no sovint són del mateix avís, de fer avisos contradictoris, vaja, total que s'ho passa molt malament, d'hospital en hospital, en períodes de remissió, amb el sentiment que té de la urgència. Té ple de coses a fer. No sols al mas, on hi ha coses a fer, on cal pensar a la successió, com distribuir la cosa entre la mainada, sinó la seva obra literària. La seva obra literària li demanaria temps, sobretot, on el tinc? El darrer panell. És aquí. Sobretot un quelcom que té pendent d'ençà dels anys 30, d'ençà de l'any 35, en parlarem després de la conferència, que és d'arribar a publicar tot un treball de recol·lecció que ha fet de literatura popular, de cançons, de dites, de pregàries, que ha anat publicant, malgrat tot, en revistes, a la Tramontana, al Cahier des Amis du Vieille, a Conflans, però que voldria publicar en recull completament i que no ha pas arribat a fer encara, quan, al 68, se fa, en homenatge a son germà, la font, si coneixeu Illa, la font Josep Sebastià Pons de la plaça del Ram, que és contra la paret de l'església. Doncs s'inaugura aquesta font i per la circumstància, evidentment, tota la família se reuneix i al mig d'aquesta família hi ha la persona que n'és l'hereva, que és la més vella de la família, que és la Simona. La veureu aquí molt somrient, tant en una fotografia com en l'altra, i llegint el seu dietari on s'adona que per assistir a aquesta cerimònia la Simona va fer molts esforços, tot i que no fos pas lluny de la seva casa, va treure mal a arribar, no, me sembla que li van portar, va treure mal a posar-se l'abric, però grande dama, planta cara, té el somriure i fa veure que tot va bé. Fa veure que tot va bé i escriu en el seu dietari fins a 2 setmanes abans de morir, ni tan sols, va ser uns 10 dies, i el que escriu és molt premonitori, són els versos que la seva filla utilitzarà en la targeta anunciant l'enterro, en l'esquena, perdoneu, no trobava pas el nom. Voilà.
I en aquesta targeta doncs se prepara per la vida eterna, perquè la Simone és molt, molt creient, per una vida en la qual retrobarà els seus, però no priva que els moments, malgrat tot, són difícils, creient o no creient. I el que és magnífic, i que potser per mi, descreient, és molt millor que els versos de l'esquela, és la Déu que fa la Simone al món i que és representat aquí per una aquarel·la representant Sant Miquel de Lloc, que és un dels llocs que li són familiars, quan pocs dies abans de morir, se va morir el 26 de març, i això és una inscripció del 17 de març, on diu que anant al mas, mira, se cal cuidar de fer netejar, de fer escurar el bosc, cal que on pugui tenir des del mas la vista neta sobre el poble, sobre Sant Miquel. Perquè així, d'allà se podrà fer una aquarel·la. No ella, que no en podrà fer més, sinó pels altres. I doncs ens lliura el 17 de març del 1969, en suma el seu paisatge, el motiu mateix de la seva poesia. Me sembla que és un llegat que hem d'honorar. Voilà, i ara passarem al... Moltes gràcies.